Associació com la vostra, realment, així a la comunitat autònoma valenciana i a nivell de tot l'estat espanyol no n'hi ha massa. No n'hi ha moltes, no. El que és en la comunitat valenciana crec que són 4 i bueno, a nivell nacional pues, molt poquetes més, eh? Tal vez pues, 3 o 4 més, poques més. I és un poc estrany perquè, bueno, almenys així en la zona és una zona, diguem, rica en, molt rica. En totes aquestes coses, en totes aquestes pedres que vos tornen bojos, sí. Perquè, bueno, jo recorde que a Cocentaina mateixa n'hi ha el que es diu una cantera de fòssils, que es diu pujant, la Querola, pujant a la Boronà, i per així també n'hi ha molts jaciments, o sigui, supone que feu expedicions de recol·lecció. Sí, nosaltres pràcticament fem excursions tots els mesos, fem una excursió que és a través dels parcs naturals, una a Font Roja un diumenge i una al Parc Natural de Mariola, per trobar material, datar-lo i bueno, pues que passi als parcs naturals, no? I les altres és una lliure que fem un diumenge i, bueno, i una altra que podem fer de minerals, n'hi ha molta gent que també li agrada un mineral, pues també el toquem, no? O sigui que nosaltres pràcticament tots els diumenges del mes i de l'any estem ici. Quin és el procés que seguiu a l'hora, per exemple, de quan feu una troballa d'un fòssil? Sí, bueno, això és té dues versions. Uno seria el que trobem d'invertebrats i l'altre seria el que trobem de vertebrats, no? Bueno, nosaltres, de totes maneres, el que estem fent ara és la col·lecció museogràfica, estem declarant-la, no? O sigui, d'ací poc jo crec que tindrem ja la declaració de col·lecció museogràfica. D'alguna forma és per legalitzar-la. Això és molt important perquè estaria legalitzat i, a més, de que tot el món podria arrimar-se a veure-la en un lloc públic, no? Bueno, després, primer que res, es troba el fòssil, o es troba el lloc on apareix el fòssil, es data el lloc, es fa fotografia del lloc, es fa fotografia del fòssil, si està brut, després s'ha de netejar, per supost, i després passaria a la base de datos de l'associació. Si fora un vertebrat, pues fora un os o fora unes dents d'animal o fora qualsevol cosa d'aquest tipus, el primer que s'ha de fer és donar part a Conselleria o al museu més pròxim que tinguem, no? En aquest cas, el paleontològic més pròxim és el de València o el del MUPE en Elx, no? Nosaltres ara, al ser associació, no podem quedar-se eixa peça de vertebrat. Entonces tenim que cedir-la. En el moment siguem col·lecció museogràfica, eixa peça sí que podria ja albergar-se en el museu nostre. No? Estava dient al principi que realment el motiu de la nostra conversa avui amb Bisurus era que una de les parts de l'agenda que estava destacant José Cantó és que hi ha un seminari a este mes de maig al Semacamp Font Roja sobre evolució humana en el Mediterrani, el fenomen Atapuerca. Estarà allí el doctor José María Bermúdez de Castro, director del Centre d'Investigació sobre Evolució Humana i Premi Príncipe d'Astúries d'Investigació Científica a l'any 1997. Qui és José María Bermúdez de Castro? Bueno, este és un científic dins de l'especialitat de l'antropologia a un primer nivell, no sols nacional, sinó inclús internacional. La gent que coneix un poquetet tots aquests temes, cada volta que els parla, che, ve José María Bermúdez, el primer que m'ho han dit és, que lujo. És tot un personatge. Aquest senyor ha guanyat el Premi Príncipe d'Astúries, que precisament m'ho recordava Pep, que avui, famos, que el dia 2 de maig es commemora l'aniversari de la concessió d'aquest premi. És director, és codirector del projecte Atapuerca, és catedràtic a la Universitat Complutense de Madrid. El currículum d'esta persona, pues, nos donaria si tot el temps de l'entrevista podeu descriure. El fet de que vingui a veure Moratos constituïs, pues, per Moratos, no sé, un plaer. Un plaer perquè ja dic, és una persona completament entregada a la seva professió, que tot el món està esperant per veure què diu aquesta persona sobre les coses. És una persona que està a l'última dels estudis d'antropologia. Sabeu que el projecte de Puerca ha marcat un poquetet el que és l'evolució de l'estudi d'antropologia en tot el món. És a dir, que ells han descobert pràcticament les últimes tendències d'antropologia a fer retrotraure el que és l'edat de l'home en Europa molts centenars de mils d'anys el que es pensava sols fa 30 anys. Vol dir que estem parlant d'una persona que ens aportarà molt des d'aquesta conferència, des d'aquest seminari que anem a fer en el tema cama. Serà els dies 15 i 16 de maig, com estava dient, i per a participar en aquest seminari hi ha alguna forma de poder-ho fer o com?
Havia, ja està tot tancat completament. Es va tancar pràcticament antes de que isquera, de que es publicara la vinguda d'este home, és a dir, pràcticament antes de vindre ja estan les places cobertes. De fet, es va tindre que ampliar. Seminaris que en un principi estan programats per 20 persones, han tingut que ampliar-los a 50 en una primera fase, a 60 en una segona, perquè es va cobrir tot en seguida. I ara mateix, clar, és impossible. És impossible perquè no hi ha lloc. Es conformarem aleshores en parlar així a la ràdio amb José María Bermúdez de Castro, que intentarem entrevistar-lo quan estiga així en este seminari. José. Sí, la veritat és que sí, perquè serà una oportunitat única de tindre pues, a una persona que es dedica professionalment a aquesta activitat científica, però també jo des d'aquest programa pues, voldria donar i posar en el seu punt l'activitat de persones com les que tenim avui convidades, que des de el seu amateur estan fent ciència, estan ajudant a la ciència, i m'agradaria preguntar-los una cosa molt concreta, que seria quin ha sigut el perquè de la vostra afecció a aquest món de la paleontologia, o sigui, l'origen que recordeu per primera vegada, que diu, això és el que m'agrada, i per què? Sí, bueno, això serà molt, molt personal de cada uno. En el nostre cas, en el cas de meu i de la meva dona, pues va ser a començar en la malacologia, que no té res que veure a la paleontologia, però bueno, van relacionades, no? I a partir d'ahir, pues, ixes al camp a buscar, trobes un fòssil, i ja comença la curiositat de veure aquest fòssil què és, per què s'ha format, quan es va formar, no? I a partir d'ahí jo crec que arranca, diguem, tota aquestes ganes de conèixer el que és la ciència de la paleontologia, no? Tant paleontologia, repetís, com malacologia, com mineralogia, com qualsevol ciència que n'hi hagi. O sigui que jo crec que tot arranca en el moment tu comences a eixir i a trobar una cosa, entens? En el meu cas en particular, si ho puc dir, jo vaig arribar un poquet a l'associació per temes un poquet diferents als d'ells. Jo, ells ho saben, jo m'atrau més la geologia quasi que la paleontologia. M'atrau sempre saber sobre la formació de la Terra, els orígens, les evolucions, en quin planeta vivim, com s'ha fet, en fi. I per això m'arriba a dir que nosaltres toquem una sèrie de temes que pot cobrir la curiositat de molts tipus diferents de gent. Entonces, per això invitem a la gent que tingui curiositat d'aquest tipus que vingui, que es posi en contacte amb nosaltres, perquè jo dic, no soles diem, no, soles són els que volem buscar fòssils, no, ojo, n'hi ha una gamma molt àmplia i tota ella relacionada que podem cobrir i podem, vamos, podem donar informació i podem al mateix temps recibir-la, tenint en compte que ens venen associats. Bueno, nosaltres tenim biòlegs, tenim associats que són professors d'universitat i ens aporten al mateix temps molta informació, és a dir, que ahir hi ha un poquet d'intercanvi de comunicació que mos ve de maravilla.